vaig. En l'obra es va poder escoltar les veus dels actors agint unes lectures dramatitzades de fragments de correspondència anònima del gènere epistolar, uns fragments escrits per autors literaris clàssics, però també es van poder veure i escoltar unes representacions de les noves formes de correspondència de les xarxes socials. Oh, tranqui, et vaig passant fotos i amb més que et serveix. Aquest sí, estàs que te sales. Aquest espectacle de cartes compartides neix en forma de taller a la Biblioteca Mar de Vilalba, al Casal de la Gent Gran i al Casal de Joves. Aquest taller era un projecte de lectura on es podien compartir experiències i vivències al voltant de la correspondència. A partir de les aportacions escrites de diversos tipus de correspondència de persones de Cardedeu, juntament amb altres textos del gènere epistolar, es va treballar de forma oral en els tallers, llegint i creant un guió que es convertiria en una lectura dramatitzada. Posteriorment, amb assajos, es va crear una obra escènica entre tots els participants del taller. I aquest projecte neix de la inquietud de compartir experiències, de crear un espai on la gent pugui compartir les seves experiències. I llavors el material és la carta, l'objecte, vaja, i a partir d'aquí generar participació de la gent. Per tant, aquest és un projecte de participació del poble, que en aquest cas han estat vinculats la biblioteca, el Casal de la Gent Gran i el Casal de Joves, i en mica, molt a poc s'han anat creant els vincles i la possibilitat doncs, de fer avui aquesta lectura dramatitzada. Els actors van poder llegir en veu alta una carta, un missatge rebut, entre altres. Durant l'obra també es va poder veure un projecte editat per tres joves de Cardedeu. Tres joves de 14 anys, que es diuen 10 segons, i que estan treballant amb això, estan fent vídeos i estan començant. I se'ls ha brindat aquesta possibilitat, s'hi han implicat moltíssim i hem tingut un resultat molt bo. La intenció principal de l'obra era crear un collage de vivències, vincles, expressions que fessin que els espectadors sentissin i reflexionessin.